van estar ben embolicades en poques hores. I és que les ganes de gresca i passar-ho bé al voltant de la taula i embolicant coques va ser tot un símbol ahir per la vesprada a Benicarló. Ràdio i Televisió Ulldecona vam estar a últimes hores de la vesprada als baixos de la Cambra Agrària Local de Benicarló, tot just quan les dones, després de l'embolicar, ja tenien preparat un bon berenar per part de la confraria de Sant Antoni Abat de Benicarló, una ciutat que ja se prepara per a este cap de setmana, perquè tant dissabte com diumenge Benicarló celebrarà la Fira de Sant Antoni Abat, al bell mig de l'Avinguda de Catalunya i carrers del voltant del pavelló poliesportiu municipal.